Els petits gestos canvien el món. Aixafa les garrafes d'aigua abans de llançar-les al contenidor groc. La garrafa sense plegar ocupa molt més espai. Per tant, el contenidor s'omple més ràpid. Per tant, qui ve al darrere es troba el contenidor ple i potser cau en la temptació de llançar la garrafa on no toca. O bé, hem d'enviar el camió de recollida a buidar el contenidor més sovint, generant més despesa pública i més contaminació. Els petits gestos canvien el món. I un d'ells és aixafar les garrafes d'aigua abans de llançar-les al contenidor groc. Fem-ho bé. Amb B de Vegas.